En aquest capítol veurem com fer un índex amb subapartats. He fet un treball que segueix aquest esquema. Té uns apartats primers de primer grau, 4, 5, 6, encapçalaments 1, i després té de segon nivell, inclús de tercer nivell. Doncs anem a començar. Si volem fer un índex, el que hauríem de fer és dir què són encapçalaments. En tinc 6, doncs els aniré buscant un a un i els vaig posant. Aquí tinc el tercer. Ja passo directament. Aquí me'n queda un. Doncs ja està. I ara aniré al principi de tot, que és on vull inserir un índex, me'n vaig a insereix, me'n vaig a taula de continguts i índex, taula de continguts, i ja li puc donar directament d'acord, i el tinc aquí. Ara, si vull posar-li numeració de capítols, me'n vaig a eines, numeració de capítols, al nivell 1 li posaré que vull números, 1, 2, 3, etc. i després un punt. D'acord? Me'ls ha fet aquí. Es poden veure que els encapçalaments tenen números i ara si actualitzo l'índex també me'ls posarà a l'índex. Si veig que el treball té diferents nivells, doncs ara hauria de posar encapçalaments de nivell 2. Busco quins són els encapçalaments de nivell 2. Aquest, per exemple, n'és un. I ara, a poc, he d'anar buscant tot el treball amb encapçalaments de nivell 2 per poder-los incorporar a l'índex. Salto directament ja a l'últim, que serà aquest. Molt bé. I ara me n'aniré, actualitza l'índex i em surten en l'índex els de nivell 2. Si els hi vull posar també números, perquè només tinc 1, 2, 3, 4, 5, 6, doncs me'n vaig a eines, numeració capítols, al nivell 2, que ara el número posa cap, li diré que només posa números en el de nivell 1, ara ja tinc en el de nivell 2, també li posaré un puntet després, d'acord? Ja els tinc posats en el treball, l'actualitzo i també em surten aquí els números. Molt bé, i ara si miro l'estructura de treball, en tinc de nivell 3. Per tant, seré els últims en buscar i fer. Els vaig posant, en tinc poquets. Fluidesa, aquest també ho és. Salto ja a l'últim. I ara me'n vaig a l'índex, actualitza índex i em surten els de nivell 3. Tampoc tenen numeració, s'han de posar un a un. Me'n vaig a eines, numeració de capítols, nivell 3, aquí posa cap. Si li posés números seria molt, li posaré lletres. I després de la lletra li posaré un parèntesi. Aquí es veu com quedarà el nivell 1, nivell 2, nivell 3, d'acord. Aquí es veuen els de nivell 3 com han quedat, amb les seves lletres. Ara me'n vaig a l'índex, actualitza l'índex, ja el tinc tot fet. Puc veure com quedarà, previsualització. Em quedarà així els índexs que es veuen els diferents nivells. Tanco. I com sempre, aquí es veuen tots. Ara puc editar i li dic que només vull veure fins al primer nivell. Aquí es veurà, només es veurà el primer nivell. D'acord.
En l'índex només es veu el primer nivell, però continuo tenint els encapçalaments de diferents nivells. Ara puc dir-li que vull veure, li canviaré el nom perquè continuo posant índex. Realment el treball aquest porta el nom de unitat 4, pressió. I ara li diré que vull veure fins al segon nivell. Em pot convenir deixar-lo així. I per últim el tornaré a deixar com estava fins al tercer nivell, que és aquest. Aquí es veu com quedarà. Si me'n vaig a un lloc i clico control-clic, doncs em porta fins al punt on està. Aquí teniu l'adreça text simulat, us el deixo a la descripció per poder-ho fer vosaltres.